no pot ser que estem assistint als drames que estem assistint. Així, al País Valencià, d'abril a juny, 3.000 famílies van quedar al carrer. Per tant, això suposa que 33 famílies diàries s'han quedat sense casa. Això és un drama. Ja existeix una xarxa solidària entre les persones, entre les famílies, però hem d'aconseguir justament que tindre una administració solidària amb les persones. Per tant, una de les primeres mesures que proposarem al Parlament espanyol seria la de l'adhesió en pagament per a saldar una hipoteca. No podem assistir diàriament a tot aquest tipus de drames. Per tant, la política de Compromís sempre anirà pensant, posant en el centre de tota la nostra acció política les persones, ser solidaris amb les persones, i les administracions han de ser les més solidàries.